Aquí, bueno, és el lloc que al principi de temporada ve més gent a buscar bolets, perquè és el lloc que surten abans, és bolet de vet, que surt abans i encara aquí és una mica humit i encara em va sortir algun. N'heu trobat gaires o...? Bueno, jo he vingut un dia, n'he trobat, no sé, poquets, però perquè en surten pocs encara. És d'hora. Bueno, és d'hora. No és d'hora, però aquest any van de tard. Sí, no ho veig pas malament, perquè, esclar, es massifica molt, la gent d'allò tot i també està bé, això. Bueno, jo tampoc hi entenc molt, Jo pugem quan pugem, però a la temporada tampoc la seguim tota, vamos a ver. Som boletaires, però hi pugem 5 o 6 vegades l'any. Sí, que estic d'acord, perquè hi ha llocs que ja està bé que estigui així. Perquè tanta marabunta espatllen una mica els bolets i el bosc, tot, perquè hi ha gent que no hi entenen res. Sí, l'objectiu és aquest, encara que alguns es pensen que l'objectiu és recaudatori, no. El que passa és que no hi ha una altra fórmula perquè realment el que s'ho estima i és boletaire i tot això entén perfectament que s'ha de posar alguna cosa perquè el que no vingui aquí per estimar-se el territori, per gaudir evidentment, d'acollir bolets, però a la vegada respectar-ho tot, respectar el territori, el medi ambient, tot. Per tant, aquesta taxa és bàsicament dissuasòria perquè aquest tipus de gent no vingui. I cada vegada, aquest any mateix ha estat rècord, que et ve gent i es ve a treure el passe i escolta, la immensa majoria t'ho aplaudeix, perquè diu, no, és que es té que fer alguna cosa, perquè si no, a les coses, si no hi posem valor, no en tenen. I llavors passa el que passa. Per tant, miri, el que s'ho estimi no té cap inconvenient en pagar aquesta taxa.